Banyoles va acollir un any més la ja tradicional trobada de motos antigues del Pla de l'Estany, una cita fixa des de fa 36 anys al calendari de la ciutat i que aglutina algunes de les joies del motociclisme al barri de la Farga. I és que entre les desenes de motocicletes concentrades es van poder veure vehicles dels anys 20 del segle passat, algunes de les Vespa de la seva primera sèrie dels anys 50 o algunes de les motos de l'època daurada de l'auge del motociclisme català, com les Monteses, Voltaco o de la marca Mimsa. Precisament el fill del fundador d'aquesta marca barcelonina, Mimsa, és un dels habituals a aquesta trobada. Des de l'organització de l'esdeveniment, l'Associació de Vehicles Històrics del Pla de l'Estany, asseguren que estan molt satisfets amb el nombre de participants, i és que tot i que en els primers anys d'aquesta trobada s'havien arribat a concentrar a Banyoles fins a 180 motos, el gairebé centenar de vehicles que participen actualment també suposa una bona xifra. Mantenim-se en aquesta quantitat de motos, doncs està molt i molt bé, perquè doncs, nosaltres doncs, anem amb altres trobades i que han baixat per més de la meitat. I nosaltres doncs, fa bastants anys que ens mantenim entre 80 i 110 motos. La trobada de motos antigues del Pla de l'Estany és una de les concentracions més antigues de Catalunya. És també, en certa mesura, una hereva de la concentració que organitzava als anys 50 la penya motorista de Banyoles, tot i que llavors no es tractava de motos antigues, sinó que participaven els motoristes i feien diverses activitats.